sabia jo que ens pedríem. I jo que sabia que les presentacions ja no es feien a la pèrgola, eh? Ai, Paco, per l'amor de Déu, que ara tenim un palau, con les princeses. Ui, con les princeses. Paco, gira per ahí. Per on, per ahí? Per ahí, a la dreta, Paco, a la dreta. Vaig. Paco, ja t'has enganyat? Ai, Maruja, per favor, vols conduir tu, que recorde que també tens carnet, eh? Saps que en els tacons no puc. Els tacons. Si mai t'he vist conduir res més que aquells 600 de ton pare. Que per cert, cada 2 per 3 et deixava tirada a la carretera. Et podràs queixar tu d'aquells 600. Per lo menos serà millor que la teua Vespa, que cada volta que em portaves a algun lloc era constipat assegurat. Ai, sí. Ara recorde aquells 600. Quins moments més bonics van passar en aquells 600, Maruja? Ai, Paco, chico, calla. Ai. Que ya robaste esa. Ai, mira, Paco, ja hem arribat. Ai, que bé. Ai, mira, aparca ahí. Aparca, sí? Aparca. No, ahí. No, per així, pel per aquí. Espera. Paco. Aparca. Esperando que agarre que em pique la chaqueta, que fa molt de fred. Vaig. Que el cotxe no el tanque. Va, Paco. Que comer, tindré que comprovar que està tancat el cotxe. Ui! Les pastes! Ai, les pastes. Agafa les pastes, Paco, va. Les pastes. Ja tinc les pastes. Ara. Dale. Vinga, va. Tira. Mira tu, va. Ai, sí. Ja va. Espera, que no està no puc. Tira, que arribem. Va, ja està bé. Vale, vine, miro més. Va, tira. Ai, Maruja, va. Que arribem tard, Paco.